Hola, bona tarda. Avui ens trobem en la nostra secció de pluralitats del Centre Cívic Can Déu i aquesta vegada ens entrevistem també amb un comerç del districte de les Corts, un comerç que el tenim molt a propet de Can Déu, que és el Bar Meravilles, que molts de vosaltres segur que el coneixeu i els que no conegueu, doncs aquesta és l'oportunitat per fer-ho. Buenas tardes, Lito, ¿qué tal? Hola, bona tarda, què tal? El Lito és el propietari del Bar Meravilles, però també el Bar Meravilles està dins d'un grup de diferents bars, cafeteries o restauració que a diferents punts de Barcelona, que ara ens ho explicarà. Lito, te paso la palabra. Cuando tú quieras te presentas, nos presentas tu trabajo y todo el tema de la hostelería que lleváis a cabo. Sí, hola, bones. Merci per l'entrevista i per la trucada i per l'oportunitat de poder-nos explicar. Propietari, soc un dels propietaris i el grup no és el meu projecte, és el projecte dels propietaris i de tot l'equip que el fem possible. A veure, un resum ràpid, Grup Confiteria comença fa uns 5 o 6 anys, justament a la confiteria, que és el bar que porta el nom del grup. Comencem 2 amics que ens coneixem des dels 7 anys i muntem un bar i després s'ha liat. Ens hem mogut sempre per diversió i vam començar fent un bar per divertir-nos i després això s'ha tornat en un business i un mode de vida, vaja. Ens vam especialitzar principalment en cocteleries, tenim 3 cocteleries al Born i després tenim la confiteria, el Bar Muy Buenas, que és un restaurant de cuina catalana clàssica, amb només vins catalans i només destil·lats catalans, i a la plaça doncs, tenim la sort d'estar-hi presents amb el Meravilles i el Bolero, que també és nostre. Dic tenim la sort perquè tant l'Enric, que és l'altre soci, com jo, som del barri i de fet a la plaça jugàvem a futbol i el Fragments va ser dels primers bars que vam visitar quan érem joves i la vida d'aquell barri la coneixem. Jo vaig créixer a Déu i Mata i l'Enric va créixer a Diagonal amb Sarrià, molt a prop. I això som nosaltres. I el Meravilles, que va començar fa uns 5 anys, crec. Sí. I parlant de tot això, de tot aquest tema que ens envolta actualment, que són totes les mesures restrictives, ja no tiraré molt enrere, no aniré en el mes de març del 2020, però hem passat moltes fases. La restauració ha estat un dels sectors que actualment encara està patint tot aquest tema de les mesures restrictives. Com ho esteu vivint? Com us esteu adaptant? Jo, com que evidentment estem porta per porta al costat, compartint la mateixa paret, ja us vaig veient, però bàsicament explica'm una miqueta com us està afectant tot això. Doncs fotut, molt fotut. Però és que crec que com tothom sí que som un sector que està més perjudicat, o som un dels sectors més perjudicats, però hi ha molts sectors perjudicats. Vosaltres teniu obert ara actualment. Ara mateix el Meravilles i el Bolero al torn de migdia, diguéssim. Vale. És una obertura acceptant que no guanyes diners, que perds, però que t'ajuda a pagar una mica el lloguer i que no et dona per pagar tot el lloguer, ni de molt menys, i t'ajuda a donar 3 persones d'alta. Algunes hores, perquè no hi ha gaire més. I mica en mica anar trambejant. Estem en un període, és apocalíptic, és molt estrany tot el que està passant. I ara es tracta d'anar, anar guanyant el dia a dia. No us heu plantejat, no? Suposo, en cap moment haver de tancar algun dels vostres, tenint en compte que hi ha molts comerços que estan tancant. De moment, per sort, no us ho plantegeu, no? Nosaltres tenim 2 locals que estan tancats des del mes de març, perquè no ens hem atrevit a obrir-los. El Bar Muy Buenas, que està al Raval, tal com vam veure el barri del Raval
després del confinament, que no el vam veure bé, i vam veure que era un barri que és... El turisme potser també és un lloc de turisme. No, el barri s'ha degradat molt, moltíssim. És el meu barri preferit de Barcelona, o era, però el canvi en els últims anys ha estat des del meu punt de vista, molt, molt negatiu. I els últims mesos, o sigui, jo crec que s'havia accentuat i estava bastant pitjor, i és per això que vàrem decidir ni obrir el Muy Buenas de moment, i farem ja vora d'un any tancat. És trist, és dur, però bueno, és el que hi ha, és el que ens ha tocat viure. No hi ha més. És una situació dura, perquè, clar, veus que et vas demanant préstecs i te'ls vas menjant, i cada dia n'hi ha menys de préstecs, però és que no sé, és el que hi ha, i no som els únics. I en certa manera puc entendre que es limiti la restauració, sobretot als interiors, si els experts diuen que realment els contagis estan. Això no vull ni entrar. Jo ho trobo raonable, però no prefereixo ni entrar. El que també crec és que quan tu tanques un negoci a algú has d'intentar donar unes certes ajudes, perquè hi ha gent que ho està passant francament malament. Nosaltres, per sort, ja és un negoci, diguéssim, però a vegades la restauració es basa molt en negocis familiars. Dels que ja no parlo només dels treballadors, que també són famílies, cada un dels treballadors té la seva història. Parlo dels propietaris, que són una família que el seu únic sostén era aquell bar o aquell restaurant, i això no es pot deixar de la mà de Déu. Vaja, és el que jo crec. Crec que les ajudes, sobretot en aquest tipus de restaurant familiar o d'empresa familiar, haurien de ser molt, molt més grans. Per sort, diguem-li sort entre cometes, el Bar Maravillas, per capacitat, per sort teniu més espai exterior, no diríem que interior, no? En realitat. Sí, totalment. Perdona, el Bar Maravillas és un dels clars exemples del local que amb el Covid ha pogut sobreviure, perquè és de barri i perquè tenim terrassa. I ja està, però nosaltres tenim molts locals. Tenim locals al Born, que són cocteleries interiors, i la paraula és drama. La paraula és drama. Una terrassa en una plaça que sempre hi ha gent que realment jo suposo que des del moment que veu tornar a reobrir, i jo ho he vist, o sigui, la teniu plena, inclús a aquestes últimes restriccions a l'hora del migdia, que és nosaltres quan tancàvem a les 2 al centre, jo veia que la gent estava dinant fora a les taules. Vull dir que realment, per sort, si li podem dir sort a tot això, però bueno, intentem buscar la part positiva de tot això. La sort és que jo almenys us he vist plens, no? Sí, la paraula és sort, Però és una sort, però la sort va ser poder tenir l'oportunitat d'obrir el local en aquesta plaça que és màgica. És així, és que s'està molt bé. És que no hi ha res, el vostre pati és meravellós i s'està molt bé. El tenim tancat nosaltres. Sí, ho sé, perquè les restriccions per vosaltres són diferents. Ja ho he anat seguint, soc usuari del vostre pati, és una meravella, una de les meravelles de Barcelona. Sí. Però bueno, sí, tenim aquesta sort d'estar aquí a la plaça de la Concòrdia i de ser un lloc molt, molt agradable. Pues jo t'agraeixo molt que hagis estat aquí amb nosaltres, donant una mica de veu també al sector de la restauració i sobretot doncs en el vostre cas, no? Dels vostres locals que teniu. Hi ha alguna, no sé, perspectiva de que, no sé, us reinventeu en alguna cosa? Això us ha donat l'oportunitat també de poder-vos reinventar? Alguna cosa que penséssiu que no faríeu mai doncs ara actualment amb això o no? O espereu a que realment pugui tot tornar a la normalitat perquè... Sí, som super... Jo, personalment, soc bastant optimista. Soc bastant optimista dintre d'aquest drama absolut. Sí.
però soc optimista, crec que és una crisi que no és estructural del tot, crec que és diferent a les altres crisis que hem tingut en tots els aspectes, perquè ara és, per mi, molt pitjor que qualsevol altra crisi que havíem viscut, perquè la majoria estem a zero o a menys, vull dir, sabem ja que encarem els mesos perdent molts diners, però per altra banda veus que Barcelona, sobretot els últims anys, se n'ha sortit molt fàcilment de gairebé tots els problemes que ha tingut. D'inestabilitats que hi ha hagut en la vida social, és a dir, el tema procés en la vida social no va ser fàcil, amb carrers tallats, amb un ambient que no era bo, després va haver l'atac terrorista, ara va haver el confinament, i quan vam tornar del confinament el mes de juny, la gent es va tirar als carrers i la gent es va tirar a les terrasses, i al final és que som així, ho portem a la sang, és la nostra cultura. És el que anava a dir una miqueta, que és allò de dir, potser han canviat molt els hàbits, han canviat, però concretament en aquest sector, jo crec que les persones no hem canviat tant i necessitem igualment trobar-nos amb la gent i poder prendre un cafè, poder dinar i poder compartir coses, tot i que potser altres tipus d'hàbits de consum habitual potser hagin canviat, però justament aquests crec que no i que són necessaris per al dia a dia del que és nosaltres, no? Com a persones, almenys en la nostra cultura, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, és la sort que té la restauració dintre d'aquest drama, que quan tot acabi i acabin les restriccions, nosaltres tirarem endavant i encara hi haurà sectors pobres que els hi costarà més, que no serà una cosa d'un dia. I això és... Bueno, és el que he dit abans, és que sembla molt obvi, però és que és el que hi ha. Sí. No hi ha res. Jo t'agraeixo també l'optimisme, o sigui, realment, evidentment, o sigui, és l'única manera que és per poder tirar endavant. T'agraeixo que hagis estat aquí, ens hagis volgut atendre en la nostra secció d'entrevistes i ànims, que crec que no en necessites perquè realment et veig molt positiu i optimista i d'això es tracta i és l'única manera de poder tirar endavant. I que ens veurem, que ens veiem molt sovint. I estic positiu perquè hi ha hagut una gent que durant molts anys ha treballat aquesta marca Barcelona i aquesta manera de viure que tenim i, han treballat. Sí, algú es va currar la marca Barcelona durant molts anys i nosaltres aquest tarannà que tenim de sortir al carrer i de viure i li hem de donar gràcies a això, perquè això és el que ens donarà la vida i el somriure quan tot acabi. Les restriccions acabaran i sortirem tots el primer dia i ja farem vida normal, estic completament segur. Molt bé, Lito. Doncs esperem que això sigui així, segur que sí, en algun moment o altre. Això serà així, quan abans millor per tots, la veritat és que sí. I ens anem veient. Vale, moltes gràcies. Vinga, a tu. Merci. Bona tarda. Adéu.